Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui parlarem de locucions, refrans i frases fetes. Aquest vídeo és el primer episodi d'una sèrie de 3 vídeos que us presentaré al llarg d'aquest mes. Molt bé, comencem. En el vídeo d'avui ens centrarem només en el verb anar. Per tant, així tenim anar a la deriva, anar amb compte, anar amb mitges tintes, anar lluny d'osques, anar peix, anar a bacs, anar a cantonades i anar a dies. Però què vol dir anar a la deriva? Això vol dir no tindre futur, anar desorientat o desorientada. Així tenim un exemple. Va considerar que la brigada corria el perill d'anar a la deriva. Anar en compte vol dir fixar-se o parar atenció. Així tenim un exemple. Cal anar amb compte amb l'alcohol. Anar amb mitges tintes. Això vol dir ser ambigu o ambigua. Així tenim un exemple. Digues-li ben clar el motiu del teu refús. No li vagis amb mitges tintes. Anar lluny d'osques. Això vol dir lluny de la veritat, de l'orientació correcta. L'exemple que tenim així és: veig que en aquest tema va lluny d'osques, però no sé com dir-li-ho. Anar peix. Això vol dir no haver estudiat, no saber una assignatura, una lliçó, etc. I així tenim un exemple. Ha tingut sort de passar la selectivitat perquè anava peix de matemàtiques. Anar a bacs. Això vol dir riure molt. L'exemple que tenim és: quan nos va contar l'acudit, jo anava a bacs. Anar a cantonades vol dir caminar fent canvis bruscos en la direcció. Anar a dies. Això vol dir uns dies sí i uns altres no, o de tant en tant. Així tenim un exemple. El seu interès per l'estudi va a dies. Em fa moltíssima il·lusió presentar-vos aquest quadern d'estudi que eixirà pròximament. És un projecte que s'anomena Tinc la Soli de València, on estaran totes les coses que jo vaig aprendre: vocabulari nou, locucions, refrans, frases fetes, paraules i excepcions, sinònims, connectors, tota mena d'estratègies que a mi em varen ajudar per a desenvolupar adequadament la part oral i escrita de l'examen, així com els punts més importants de gramàtica, i també tindreu tòpics d'examen dividits per categories i models de les redaccions que jo vaig fer. Molt bé, continuem. I així tenim anar l'encontre, anar l'orsa, anar a la briva, anar a la cranca, anar a la joca, anar a la plaça, anar a la ronsa i anar a la seua. Anar a l'encontre vol dir anar a trobar-lo, interposar-se en el seu camí. Anar a l'orsa. Això vol dir anar malament una cosa. I així tenim un exemple. Aquesta empresa va a l'orsa. Hauran de fer suspensió de pagaments. Anar a la briva. Això vol dir malviure en la malfaeneria. Anar a la cranca vol dir anar al coix-coix. Anar a la joca vol dir anar a dormir. Anar a la plaça vol dir anar a comprar al mercat queviures i altres provisions. Anar a la ronsa. Això vol dir anar, una embarcació a mercè del vent per no estar ancorada ni amarrada. Anar a la seua vol dir actuar egoistament, segons la seva voluntat o conveniència. El contingut d'aquest vídeo està també plasmat en un PDF. És un document on podeu veure totes aquestes paraules, locucions, refrans i frases fetes. L'enllaç d'aquest document el deixaré en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo, per si voleu fer-li una ullada o comprar aquest recurs educatiu. Gràcies. Bé, continuem amb anar a mes, anar a missa, anar a pacte, anar a pic, anar a raure, anar a remolc, anar a rípia,
anar a zarpa a la grenya. Anar a més, això vol dir millorar, progressar, enriquir. I l'exemple que tenim és l'empresa ha anat a més durant els últims anys. Anar a missa, això vol dir ser una cosa irrefutable. L'exemple que tenim és tot el que diu va a missa. Anar a pacte vol dir fer-se alguna cosa malbé. Anar a pic vol dir afonar-se una embarcació. Anar a raure, això vol dir arribar a un lloc o una situació sense fer-ho. L'exemple que tenim és anaren a raure a un poblet quasi deshabitat. Anar a remolc, que vol dir deixar-se dur. L'exemple que tenim és sempre va a remolc dels seus amics. Anar a rípia vol dir carrejar fusta dels boscos. Anar a zarpa a la grenya, això vol dir barallar-se o renyir. L'exemple que tenim és els dos rivals sempre estan a zarpa a la grenya. Bé, continuem amb anar a totes, anar aigua al coll, anar al gra, anar al tall, anar amb peus de plom, anar buruix a algú, anar calent de cap i anar com un burro. Anar a totes vol dir jugar-se-ho tot. Anar aigua al coll és estar molt afaenat. Anar al gra vol dir atendre a la part important o fonamental d'un assumpte, rebutjant les coses superflues o secundàries. Anar al tall vol dir començar seriosament una feina, anar a la part substancial d'un assumpte. Anar amb peus de plom vol dir procedir cautament reflexionant el que es fa. Ara passem a anar boruix a algú. Això vol dir complaure'l massa o deixar-li fer massa la seva voluntat. Anar calent de cap vol dir estar embriac. I ara acabem amb anar com un burro, que vol dir anar molt carregat. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. Moltíssimes gràcies per visionar-lo i us espero per ací en el pròxim episodi. El pròxim episodi és sobre sinònims del vocabulari de C1 i C2 de valencià. Si us agradarà, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. Ens veiem per ací. Adeu!